Les meves pel·lícules parlen habitualment de la vida, de la conquesta de la vida, d'aquest voler viure, no? Aquest concepte que dintre del pensament del Santi López Petit és tan central i que a mi m'ha inspirat tant per poder fer pel·lícules més que pensant en un públic o més que pensant en un resultat, seguint una línia de pensament. Hem realment arribat a viure? O, com deia Virginia, encara estem esgarrapant l'etapa del taüt? De quina manera podem imaginar la mort, imaginar el final de la vida sense que sigui un drama, no? Amb la generositat de pensar que no estic pensant en una transcendència, no estic pensant en una reencarnació ni en una resposta, en una sortida espiritual, però sí amb la generositat diferent de mirar aquest moment més enllà del que és purament una idea estrictament material, no? La natura en aquesta pel·li parla o diu totes aquelles coses que jo no podria explicar i que si les expliqués un text s'estaria traint a si mateixa, no? Si el personatge de l'Armugant tenia aquesta capacitat per poder-nos acompanyar, per poder saber fer allò correcte quan la ciència o quan ja no hi ha res a fer, si ell ho sap és perquè fa com una mica com el pastor de Pessoa, no? Com l'Alberto Caeiro, no? Que la seva manera d'estar sol és la d'observar la natura, no? I dintre d'aquesta observació de la natura és quan, a través de la comprensió dels cicles, de la comprensió que no hi ha una finitud, però sí que hi ha una transformació constant, sempre hi ha un canvi, que aquest canvi permanent et produeix, en última instància, una saviesa que et permet acceptar. Quan ets conscient d'això, segurament és la possibilitat de poder acompanyar a l'altre sense drama, no? Sense el plor, sense la desesperació, sinó amb la serenitat suficient com per poder ser una companyia vàlida, no? En aquest moment. Armugant és un nom tamil, no? És un nom que jo portava de quan vivia al sud de l'Índia i que és un nom molt comú, és com Jordi, però dels tàmils, no? Aquesta integració de la natura i aquest viure en el territori d'una manera tan orgànica és el que li dona aquesta dimensió llegendària, no? Però que certament no és una adaptació d'una llegenda perquè aquesta llegenda no existeix.